Amb aquesta estreta de mans, els líders del PSC i PSOE, Més i Podem, han escenificat el preacord per conformar un govern d'esquerres a les Illes Balears. Francina Armengol serà la presidenta del futur executiu autonòmic i la presidència del Parlament estarà dirigida per un diputat de Podem, encara per decidir. També s'ha acordat que el senador autonòmic sigui designat pels socialistes. Bon vespre. El preacord per donar estabilitat al futur govern ha estat presentat aquest cap vespre després de llargues i intenses negociacions entre els representants del PSIP, Més i Podem. Núria Pollo, bon vespre. Bon vespre. Es tracta d'un preacord que deixa encara a l'aire la formació de govern. Podem ja ha anunciat que no hi entrarà a formar part, tot i que ho ha de consultar encara amb les seves bases, i Més supedita la seva entrada a l'executiu a un equilibri institucional global. Una vegada conegut el preacord del govern, les direccions dels partits ho han volgut posar en coneixement dels seus afiliats. Els socialistes celebren un consell polític a la seu del PSIP a Palma, en el qual s'expliquen els compromisos assumits pels tres grups progressistes que donaran suport a la presidència de Francina Armengol. En el mateix sentit, Podem ha celebrat una assemblea informativa amb la militància i després s'ha de reunir el Consell Ciutadà, que, entre altres qüestions, ha de decidir el nom del candidat o candidata que ha de presidir el Parlament. És la darrera hora de l'actualitat política d'avui, dimecres 17 de juny, del qual també destacam aquestes notícies. La Policia Nacional ha detingut el propietari i professor d'una autoescola de Palma que passava les respostes dels exàmens de conduir als seus alumnes de manera il·legal. L'acusat emprava càmeres i altres mitjans electrònics per dictar les respostes als examinats, molts d'ells estrangers que no sabien llegir ni escriure en castellà. La infanta Cristina Iñaki Urdangarín ja ha comunicat al jutjat número 3 de Palma que ingressaran al seu compte 2.300.000 euros de la venda de la seva casa de Barcelona. El jutge Castro ha dit que amb aquests doblers només es cobrirà una part de les fiances de responsabilitat civil fixades. Els 60 litres de pluja caiguts ahir en tan sols dues hores a Sa Pobla ha provocat pèrdues importants en una de les varietats de la patata d'importació. Els pagesos asseguren que s'haurà perdut una part de la campanya. A Sant Bordil, a Inca, la calabruixada també ha danyat la vinya. I aquests dos quadres del Greco varen ser comprats per Santiago Rusiñol. El Caixa Fòrum de Palma acull fins al mes d'octubre l'exposició titulada El Greco, la mirada de Rusiñol, una mostra que inclou obres originals de l'artista cretenc, admirat com cap altre per l'artista català que passà llargues temporades aquí a Mallorca. En Estem d'Esport, bon vespre. Un dia més, seguim igual al Mallorca. Continua sense entrenador. El procés que va iniciar de càsting Uts Klassen està clar que de moment ha quedat enquistat. Tot una ho veiem i també, lògicament, haurem de parlar d'aquesta entrevista amb Antoni Orejuela. Avui, a IB3, l'exfutbolista del Mallorca ens assegura que Klassen li recorda a Jesús Gil. No creu que el càsting del president del Mallorca sigui la millor manera d'elegir entrenador i diu que si fos per ell, Quique Setién seria el tècnic de centenari. En bàsquet, ja el veus, Pau Gasol ha anunciat avui que està disponible per jugar amb Espanya, l'Eurobàsquet. I aquest home, John Di Bartolomeo, no seguirà en el Palma i l'Europa. Avui ha fitxat pel Maccabi Haifa d'Israel.